Jo per seguir una mica amb el que ja havíem començat, sí que em presento ràpidament. Soc la Magalí, sòcia de la cooperativa NUS. Jo us havia portat unes fotos que si podem les podem posar, perquè crec que amb la línia amb el que volia afegir el que han dit les companyes. Nosaltres som una cooperativa sense ànim de lucre. Estem formades per un equip que ve en part de l'àmbit de les arts escèniques, sobretot del teatre, i l'altra part des de l'àmbit social o educatiu. I el que fem al final és treballar la sensibilització i la prevenció de realitats socials que tenen a veure amb els desequilibris de poder, no? Ja sigui, estem molt centrades en termes de gèneres, de LGTBI-fòbia, però també treballem assetjament escolar o discriminacions al final que tenen a veure amb un desequilibri de poder social. I ho fem molt des de la participació i des de la creativitat i des del teatre, sobretot des del teatre social, no? Llavors, us portava només algunes fotos perquè, per continuar una mica amb el que han comentat les companyes, com fem la prevenció. Jo estic super d'acord amb tot el que s'ha anat anomenant i amb moltes coses que ha dit la Carmen, però sí com recalcar aquesta idea de que tot i que tenim un posicionament clar, no? Volem fer una prevenció des de la mirada feminista, hem d'intentar fer-ho des d'una forma que no sigui moralista, no? És una mica el que es comentava ara aquí als diferents serveis, de dir ni les adolescents ni els infants són tontos i si vas amb una moral et veuen venir a la legua i molt probablement generis un rebot, no? Llavors, per nosaltres, l'intentar no ser moralistes passa per la participació i donar agència a aquests adolescents, no? Que moltes vegades no podem perquè les nostres accions són puntuals, no? I això ja me voy a la pregunta de los límites, però està relacionat i és, ostres, dins de les limitacions que ja comentarem després, és com generem un espai també d'agència. Llavors, nosaltres com estem treballant i que creiem que ens funciona, doncs treballant des de la pràctica, no? Portant altres canals de comunicació, sobretot teatral, sobretot des del cos, i partint de les experiències o vivències pròpies dels adolescents. Generem un espai on anar a buscar aquestes experiències i treballem des d'aquí. I és des d'aquí on portem més la part teòrica, no? Abans la Carmen deia, no, és que en 2010 les contava los tipos de violència i m'he dit cuenta que no, i és no, anem a parlar de les vostres experiències i a partir d'aquí anem a intentar acompanyar aquest grup a que vegi aquesta part macrosocial, a que no ho vegi com un problema de relació tòxica o de falta de comunicació d'esta pareja i que vegin la part del patriarcat i del masclisme, no? Que és el que ens costa de traslladar. En aquest sentit, també volia com recalcar que això no sempre és fàcil, perquè a la que tu vas a demanar experiències viscudes, el límit amb entrar en allò més terapèutic o d'acompanyament individual és una línia molt fina. Llavors, també com anar en compte amb això, no? Nosaltres intentem posar molta cura i intentar tenir el màxim de consciències de fins on arribem i fins on no, perquè nosaltres no som psicòlogues i els espais que estem oferint, tot i que poden ser terapèutics en algun moment, no són un espai de teràpia i no volem que es converteixin, no? Ja hi ha altres i ja els derivem si veiem que és necessari o passem la informació. També, per afegir, perquè tot el que heu dit, també intentem portar en els nostres grups la consciència de que estem demanant a les joves allò que les persones adultes no tenim resolt. És que això és el kit de la qüestió. I nosaltres ens ajuda a fer-ho explícit i arribar i dir, hola, sí, jo avui soc la tallarista o jo avui estaré dinamitzant un teatre fòrum, no? Però anem a partir del vostre coneixement i de les vostres vivències. Evidentment que nosaltres podem tenir un marc teòric, podem tenir unes lectures, podem tenir una pràctica, però no ho tenim resolt. Les persones adultes no tenim resolt aquest tema. Llavors, a partir d'aquí és com hem de fer la prevenció amb el màxim, jo crec, de coherència i de cartes amunt, no? Perquè nosaltres, una de les coses que ens trobem en alguns centres educatius, que és on més treballem, tot i que ja s'estan fent coses, no? I han entrat també formació al professorat i això, però és una manca de coherència total entre l'equip docent, el personal no docent i el que s'està demanant a les joves, no? Us vull posar un exemple com molt significatiu
Nosaltres, no ho he dit, treballem, tot i que estem ubicades a Barcelona, treballem sobretot a tot Catalunya i algunes vegades fora de Catalunya, però sí que ens movem per moltíssims municipis i en un institut fent tallers de prevenció de les violències masclistes entrem a l'aula i trobem a l'aula, era al voltant del 8 de març, cartells fets per l'alumnat on hi havia frases, ¿no? Pues, no sé, mi falda no define mi consentimiento, ¿no? Com missatges molt feministes. Hi havia un que posava que te la chupe Siri. Fem el taller, aprofitem aquells cartells que havien estat fets per alumnes i que estaven a l'aula, i al mig taller entra un professor, ja no parlo del respecte a la nostra feina i d'interrompre i tot això, entra, no, perdoneu, treu els cartells i se'n va. I allà sermó padre, perquè les noies van saltar, què fas, no sé què, no arrenquis els cartells, bueno, es va liar. Jo tampoc vaig entendre quin era el problema amb aquells cartells. Quan vam acabar el taller vaig anar a preguntar, no se sabia molt bé, i rascant, al final era que aquella setmana hi havia jornada de portes obertes a l'Institut per les Famílies. I això no es pot veure. Llavors és, bueno, què faig jo aquí fent aquest taller, no? Hi ha un punt que m'enfado al centre de dir, què estàs, posant-te medallita perquè és el 8 de març? Les noies es van enfadar perquè estaven dient, no ens deixeu anar a la mani del 8 de març i a sobre ens traieu els cartells. Clar, jo sincerament, després d'aquest taller vaig anar a les noies i vaig dir, és que no sé què dir-vos, ja no sé ni què faig aquí. Llavors, com jo sí que volia apel·lar, que sí, que podem entendre totes les etapes de l'adolescència, de la infància, començar a P3, estic molt d'acord, però si nosaltres no portem un mínim de coherència, o com a mínim posem sobre la taula les nostres pròpies contradiccions, el jovent, doncs, és que ens veurà venir, no? Llavors sí que volia comportar aquest punt d'atenció i que crec que aquest punt d'atenció és vàlid no només als centres educatius, sinó com a famílies, com a germanes, com a serveis socials, com algo que fins ara no s'havia nombrat, no? Nosaltres, només pel tema dels títols, en el nostre cas, nosaltres fem tallers i també fem espectacles de teatre fòrum. Llavors els tallers, bueno, més o menys, però l'espectacle com que necessita un títol, no? És el nostre gran punt feble, és un drama trobar títols. Si algú té idees són benvingudes. I sí, precisament per això, no? Perquè o som molt directes, o sigui, directes sí, però al final, no? I també intentes incorporar la creativitat, llavors el tema del títol sempre costa molt, però el que fem sobretot tant en espectacles dirigits a instituts com en tallers és que moltes vegades no sabem, tot i que intentem cuidar molt els canals de comunicació que tenim entre nosaltres molt sovint no ens contracten els ajuntaments, però ens dirigim a instituts. Llavors aquí hi ha uns canals de comunicació entre qui et contracta i el professorat o la referent de l'institut que està en link amb l'Ajuntament, però el tutor final que acompanyarà aquell grup al taller, o no és el tutor perquè és el que li toca, no? Aquí la comunicació costa molt. Nosaltres fem formularis, mails, no sé què, però moltes vegades arribem als llocs sense saber què saben i què no sap, no? L'alumnat. I com deies tu, que és que moltes vegades l'alumnat està allà obligat, no? És preguntar-los què us han dit, què sabeu, qui som, què venim a fer, no? I això ja ens dona un primer termòmetre de si hi ha aquest rebot, aquest no? Sabem una mica que, perquè a vegades hi ha un títol però que només el sap la directora o no sé qui, no? L'alumnat al final no rep aquest títol. Llavors nosaltres sempre preguntem primer si saben què hem vingut a fer i a la que detectem una mica de rebot ho diem. No diem, no, sabem que vinguem aquí, no? Que vosaltres no us han deixat escollir venir o no, que això genera rebot als tios, els hi diem directament, no? I moltes vegades ja es queden una mica en plan, ens associen a profes, no? El que deia el Carmen també, maestra, no? Profe. Moltes vegades els profes no parlen així a l'alumnat, no? Llavors aquí intentem jugar una mica per trencar, no? I crear un clima de, com a mínim de sorpresa, no? De dir, ja m'estàs dient que m'estic rebotant, no? I abans de que passi intentem posar-ho sobre la taula amb cura però també sense amagar-nos, no? De dir,
sí, anem a explorar per què, no? Anem a explorar per què t'estàs rebotant. I intentar separar una mica el concepte home del que és la masculinitat hegemònica, no? I aquest model d'home. Perquè si no, en espais mixtos passa que tens uns boicotejadors durant tot el taller. Llavors, o fas una mica l'estratègia que deia la Carmen de no les des tanto casito, saps? I que si hi ha un o dos boicotejadors, tu estàs allà en un grup, o si no, intenta com enganxar-lo per algun altre lloc, no? Com a mínim des d'una mica la provocació, des de la reacció, des de dir coses pel seu nom. I aquí torno a allò del llenguatge. Abans algú parlava del salt generacional que hi ha, i vale, doncs volem aprendre com parlen els adolescents, quins youtubers miren, quins influencers, no sé què, però després no podem posar en una aula que te la xupe Siri, doncs, bueno, és el seu llenguatge, no? Llavors podem començar a treballar des d'aquí. Si ens ho farem amb això, doncs llavors ja estem tancant portes, no? Torno a aquest exemple, que és molt concret, però que per mi és com superevident, no? Quines limitacions trobeu en la tasca preventiva? Aquí podríem entrar amb les clàssiques, no? Les clàssiques serien... Jo parlo des de la figura de ser una entitat, no? Clar, nosaltres som una cooperativa, és igual, vam ser associació, una entitat que està fent aquesta tasca, suposo que compartireu, però en el nostre cas la gran limitació és el temps i els formats, no? Fem accions bolets, no ens agrada fer-les, però és tot o nada, i llavors ens hem plantejat aquest debat, a la taula de nus està sempre allà, proposem projectes integrals per comunitats educatives i no hi ha finançament, i llavors és un tema de temps però és un tema de diners, i si segueixes estirant el fil és un tema de voluntat política, perquè clar, els diners no és allò que no hi siguin, és que estan en otra parte, no? Vull dir que és com l'energia, saps? Estan en otra parte, llavors, clar, no? O canvis en aquestes voluntats polítiques, no? O sigui, amb la pandèmia, i ho entenc, no? La part de prevenció s'ha retallat i s'ha anat a la intervenció, els diners s'han anat a la intervenció. Jo no dic que no hi hagin d'anar, en aquell moment, no? Dones tancades a casa seva sense poder sortir, però llavors és, bueno, quines són limitacions? Si estem parlant de prevenció, doncs aquesta és una limitació, ha d'haver una voluntat política forta acompanyada d'un finançament i d'algo aterrat, no només de discursito. Jo em poso una mica provocadora, però com de dir, sí, no només vinculat al 25 de novembre, no només... I s'han de reivindicar aquests dies, i s'han de fer visibles, però es necessita una feina continuada, i la limitació és no tenir-la. No? Aquests per mi serien els clàssics, no? Altres que ja s'han nombrat, doncs això també, dirigir-nos a infants i joves, però els seus agents socialitzadors, ja s'ha nombrat, formació al professorat, però no oblidem el personal no docent. Ostres, aquells monitors i monitores de menjador que sovint estableixen vincles, o el conserge, molt més propers, no? O des d'un altre lloc amb l'alumnat, precisament perquè el professorat té un rol de poder que no podem obviar, no? Que és que avalua l'alumnat. Llavors tu pots estar més de bones o més de males, però hi ha altres figures en la comunitat educativa que estableixen altres tipus de vincles i que molt sovint queden fora, no? De programes de formació o de sensibilització. Dificultats també clàssiques, arribar a famílies, sobretot en secundària, no? On ja aquesta figura de les gafes ja no existeix, ja a primària és superdifícil, però no? Clar, llavors al final és com es resol això? Canvis estructurals, o sigui, jo me vaig a lo idílico, però si es treballés tot això dins del currículum educatiu, potser nosaltres no existiríem com a entitats, no? Vale, però és que és la nostra finalitat, no? Hi ha un punt que és... no? I al mateix temps jo crec que hi ha altres limitacions en l'estat actual de les coses on sí que hi ha entitats treballant i que també aportem alguna diferent. Jo tampoc penso que tot s'hagi de carregar el professorat, per tant hauríem de trobar una manera mixta que estigués dins del currículum però que poguéssim intervenir diferents professionals i també el treball en xarxa que hi hagi als municipis. I per mi una altra limitació, com a mínim en el nostre cas, i sí que vull aprofitar per posar-la a la taula, és que moltes vegades el treball de les entitats no es coneix prou.
es reconeix el moment taller, però no es reconeix tota la part reproductiva que hi ha darrere, no es reconeix la dificultat de moltes entitats a mantenir una estructura, hi ha molta precarització i això fa que moltes entitats acabin desapareixent o acabin fent una feina, no? Doncs molt precària, i que després també la manca de reconeixement et diuen, bueno, i tu a part de fer això del teatre, de què treballes? Bueno, clar, si em fas aquesta pregunta, no? O que es percebi com un voluntariat o com un hobby, i que a partir de tota aquesta precarització també hi hagi persones fent tallers individualment, que jo respecto moltíssim, però que s'estan autoprecaritzant, perquè no hi ha una tasca reconeguda, no hi ha un ofici reconegut. No? I aquí sí que nosaltres com a mínim estem com a cooperativa intentant començar a teixir xarxes per fer una mica de gremi, no? Perquè és una figura que no té un lloc molt ben definit, no sé si esteu d'acord, però sí, en aquest sentit el que dèieu abans que podem fer tallers i tal, però que hi ha una tasca contínua que potser no té a veure ni amb el gènere, no? Que és només educar amb un esperit crític amb el que et reps a Twitter o a les xarxes, ja t'estaria donant moltes eines, no? O estaríem intentant aportar eines als adolescents per poder detectar això, no? De dir, bueno, tots aquests foros, tots aquestes comptes que hi ha darrere, no? Són mercenaris pagats, són robots, no? Què hi ha darrere? Perquè clar, ara resulta que tot el que diu internet és la veritat absoluta, llavors, no? I no només això, és el dret absolut, no? Perquè és això, jo tinc dret a dir mataria tots els homosexuals, o sigui, hi ha aquesta consciència de, saps, em poso així, i fa 10 anys això no ho vèiem, hi havia com lo políticament incorrecte que com a mínim et feia callar, no? Però ara... Bueno, precisament des d'aquí ho fan, no? De construir-se com a discurs contrahegemònic, que jo crec que és el que ho fa més perillós també. I només per portar un punt d'esperança, perquè sí, és important. Ara anem a això. Hi ha altres coses que nosaltres també estem detectant, o sigui, també estem veient al mateix temps, i això té molt a veure amb aquelles fletxes que ens posava la Carmen a la presentació, que és, nosaltres sí que estem percebent, sobretot noies més empoderades, algunes des d'aquest fals empoderament que ens parlava la Carmen, però d'altres no, d'altres com amb uns discursos realment feministes i noies molt jovenetes que dius, uau, on ho has après, no? Perquè jo a la teva edat, esto no me llegava, no? I estan allà, i també molt alumnat de col·lectius LGTBI que sortits dels armaris i demás, que fa uns anys estaven allà i no veiem, no veiem de forma explícita, no? Ens estem trobant cada cop més persones trans als instituts obertament trans, no? I això fa 10 anys, tot i que també segurament estaven allà, no ho sabíem, no era obert. Llavors, jo sí que m'agafo aquest punt d'esperança que hi ha gent, sempre són minories, però quan tu tens una persona en un grup que té un discurs que sobrepassa el teu, dona-li veu, perquè és molt més efectiu aquest discurs entre iguals que no jo, que tot i venir de fora i venir amb una metodologia més o menys alternativa i guaiona o no, segueixo sent una adulta, segueixo ocupant un rol de profe quan entro a l'aula, tot i no ser-ho, i aquí estic en una relació de poder desigual. Si tot el que jo anava a dir ho diu el company o la companya, l'impacte és molt més gran. Llavors, en aquest sentit, la mirada oberta, perquè per mi són persones aliades, no? I que a més, segurament des del seu dolor, però s'han tingut que informar i estan al dia, molt més que tu, no? Segurament des del seu dolor, des del seu patiment, però això també ho estem veient i per mi és un pas endavant, o sigui que estan obertament les seves identitats de gènere o les seves orientacions del desig en aquells grups, i moltes vegades serveix anar a treballar del personal del meu company o companya i tu, la teva feina és portar-ho cap a la part de, és que això no és personal, no? És que és macrosocial, però sí que com aprofitar-ho, perquè això també està present.